Mein Name ist Alina Moser und ich komme aus Frankfurt am Main, aus Deutschland. Vor 3 Jahren lernte ich einen Katalanen kennen und entschloss mich dazu, seine Sprache zu erlernen. A veure com en surto en català. Em sembla que l'entenc i el parlo força bé. Almenys això és el que em diuen alguns amics. Fa 3 mesos vaig venir a viure a Catalunya. M'interessa molt la llengua i la cultura d'aquest petit país del sud d'Europa. I per això m'he decidit emprendre un viatge de 2 setmanes per diferents indrets i pobles on es parla el català. Vinc, sobretot, a practicar el català. Per cert, us ho he dit? No sé castellà. I quan ho dic, la gent no s'ho creu. Però per què? Per viure a Catalunya no n'hi ha prou en saber el català? Sé, perquè ho vaig aprendre mentre estudiava el català, que aquesta és una llengua que ve directament del llatí i que es va originar en algun indret, segurament del nord de Catalunya, per les comarques de Girona i de Rosselló. És per això que per aprendre coses del català començaré per aquí. Si no ho recordo malament, els primers textos on s'hi pot identificar el català tenen més de 1.000 anys d'història. Hi ha un munt de llengües europees que actualment tenen molts més parlants que el català, però en canvi, fins fa poc més de 100 anys que van començar a tenir literatura escrita. M'he estat informant i no m'acaba de quedar clar quanta gent parla el català, però em penso que és entre 8 i 10 milions de persones. En tot cas, no ens barallarem per la quantitat, però crec que és la 9ª llengua d'Europa en nombre de parlants. I això és molt. Per cert, l'alemany és la primera. Potser els habitants de Girona em podran començar a aclarir alguns dubtes que tinc. Podríem fer una pregunta? Digues. Ràpida. Quantes llengües oficials hi ha a Catalunya? Quantes llengües oficials hi ha a Catalunya? 2. 2. Quines són? Català i castellà, no? Oficials, 2, no? O 3? 2 o 3, crec. Quantes llengües oficials dues? 2. Quines són? Sí, català i castellà. El català. No, només una. El català antic i el ara, no? És un concurs? No, és cap concurs, és una pregunta així, que fem a moltes persones pel carrer. No ho sé, ara mateix. Hòstia, el català, el valencià, a Balears es parla un altre tipus de català, llavors el ripollès parla d'un altre, que jo sàpiga entre 4 i 5, no ho sé exactament. Que yo sepa nomás el catalán, el español, el sharia, sí hay ya todos los idiomas, los moros y todo esto, el africano, el rumano. A veure, sembla que tothom té clar que a Catalunya hi ha almenys 2 llengües oficials, el català i el castellà. Però no he acabat d'esbrinar si l'anglès també és oficial, l'idioma de los moros, i el català, el valencià i el ripollès són llengües diferents? Em sembla que val més que consulti fonts oficials. Per sort, sempre tinc a mà la Viquipèdia. Doncs resulta que a Catalunya hi ha 3 llengües oficials, el català, el castellà i l'occità, que es denomina aranès a la Vall d'Aran. A més, l'Estatut de Catalunya dona un reconeixement a la llengua de signes catalana. Avui començo el meu viatge a Girona, però en els pròxims dies també visitaré la resta de Catalunya, el Rosselló i també la Franja i Andorra. Això vol dir que hauria de fer algunes compres pels dies de furgoneta. Com es diu això? Carretera i manta, oi? Com que sóc al centre de la ciutat, aprofitaré per entrar a una farmàcia i comprar 4 coses bàsiques pel viatge. Faré un viatge uns dies. Jo estaré a fora i necessitaria una farmaciola així completa. Te'n vas per aquí o te'n vas lluny? Per aquí, per Catalunya, sí. Mira, aquí, és que... ja ho veuràs. Jo t'ho ensenyo. Veus aquí la postologia? Sí, però Digue'm. no ho tenen en català. No, tot està imprès en castellà. Però és que no tinc ho un entens? problema perquè no entenc el castellà. Ni el llegeixo ni... No. Doncs llavors t'ho apunto a la caixa, però en català no hi és. I això passa amb tots els medicaments? En quasi bé tots. Gairebé Però tots, per vaja. què?
Perquè suposo que deu ser un problema econòmic, que ho fan un prospecte per tot l'estat i no fan ni en català, ni en euskera, ni en castellà, ni en galec. Però si és una llengua oficial aquí, oi? El català és com el castellà. Sí, però malauradament els prospectes dels medicaments són en castellà. Vaja, ja comencem amb els problemes. Com que no sé castellà, el farmacèutic m'ho ha de traduir tot. A veure si ho recordo en el moment oportú. Però que no s'hi pot viure només en català aquí? Zwei zu 0 für Spanisch. Vull dir, català 0, espanyol 2. Aquest partit comença a ser força desequilibrat. Al supermercat trobo que la majoria dels productes són etiquetats en espanyol. Però no havíem quedat que a Catalunya hi havia 3 idiomes oficials? El català, el castellà i l'aranès? Doncs, ni català ni aranès. No entenc res. Vull dir, ni les etiquetes ni la manera com els catalans s'ho fan per saber què compren. A Alemanya, si tinc algun problema relacionat amb consum, em puc dirigir al Bundesamt für Verbraucherschutz und Lebensmittelsicherheit. Aquí he mirat a internet i tenen l'Agència Catalana de Consum, que depèn del govern català. M'han dit que m'atendrà el director de l'agència. Sí, el que mana. Segur que ell m'ho explicarà bé. Hola, bon dia. Hola, què tal? Molt bé, i vostè? Molt bé. L'està buscant, li podria fer unes preguntes. Home, a la teva disposició, el que vulguis. Com és que no puc trobar gairebé cap producte etiquetat en català per aquí? Tot el que és l'alimentació. L'alimentació tenim un problema. O sigui, si bé som conscients que la llengua és la nostra identitat, és el que posa la base de la nostra cultura, amb aquest aspecte anem una mica coixos. I anem una mica coixos perquè amb els productes alimentaris hi ha un reglament de la Unió Europea que diu que tots els productes alimentaris dintre dels països de la Unió Europea han d'estar etiquetats amb una de les llengües que decideixi un estat membre dintre de les llengües oficials a la Unió Europea. I per desgràcia, Catalunya no som ni estat membre ni la nostra llengua és oficial. Llavors, el que m'està dient és una mica que la llei de la Unió Europea està per sobre de la nostra. Sí. Però això no evitaria que la gent d'aquí o les empreses d'aquí podrien escollir etiquetar en català. El català el pots incluir sempre. Molt bé. El que passa que és una qüestió de voluntat i de convenciment de que el català no és una llengua més, sinó que és un valor que li donem al producte. I amb la resta de productes què passa? Perquè ara hem estat parlant sobretot de productes alimentaris, però hi ha medicaments, hi ha altres manuals no? El govern de la Generalitat i l'Agència Catalana de Consum podria demà obligar a totes les companyies que estan venent productes a Catalunya a que etiquetessin en català. Què pot produir això? Això pot produir un greu problema, inclús pels consumidors, de desabastiment. Per què? Perquè tot aquest procés és llarg. Per tant, el que estem fent és que estem treballant amb cada sector on tenim uns acords signats per fer el full de ruta corresponent perquè consensuadament hi vagin introduint el català en els seus processos a mida que tot el procés industrial, el procés de fabricació, ho vagi permetent. El senyor Conesa m'explica que el Codi de Consum de Catalunya obliga a etiquetar en català. Però segons unes dades que vaig llegir, gairebé 3 anys després de la llei, només un 6% dels productes venuts en els supermercats compleixen la llei d'etiquetatge. D'altra banda, l'any 2009, l'Agència Catalana del Consum va multar a 94 empreses per no etiquetar en espanyol. Des de 2010 encara no ha tramitat ni multat
cap empresa per no etiquetar en català. El que sí és cert és que si s'ha posat alguna sanció en productes que han vingut etiquetats amb idiomes que no han sigut ni el català ni el castellà, si han sigut productes d'alimentació, s'ha posat la sanció per no estar etiquetats en castellà en funció del reglament europeu. Del tema, en aquests moments, de productes que hagin vingut sense etiquetar ni en català ni en castellà, que no siguin d'alimentació, jo no tinc coneixement que hi hagin hagut, perquè les denúncies si hi han hagut, o una de dues, o s'han reetiquetat, o si no s'han volgut reetiquetar, doncs automàticament s'ha obert l'expedient corresponent. Moltes gràcies i... Gràcies a tu per la visita i espero que t'hagi servit. Molt bé. Endavant. Gràcies. Adéu. El senyor Conesa m'ha dit que si continuava buscant segur que trobaria algun supermercat que tenen tots els seus productes en català. I sí, finalment n'he trobat un. La gent no demana l'etiquetatge en català? Molt poc, perquè estem acostumats a rebre la informació majoritàriament en castellà. El que sí que ens trobem en alguns casos que hi ha gent que et diuen que tenen certes dificultats de lectura en català i que, per tant, en castellà també els aniria bé. I per què van decidir d'etiquetar en català? Diguem-ne perquè per nosaltres era la normalitat. A l'entorn on vivíem nosaltres, on estem, a l'origen de Bonpreu, és bàsicament s'expressa en català, per tant, vam fer-ho perquè era el més normal. A partir d'aquí, a mesura que hem anat creixent, hem anat muntant supermercats, doncs ens hem adonat que moltíssima gent ho accepta, i ho accepta molt millor que no pas que puguin haver-hi diferents llengües o que només hi hagi el castellà. Creu que s'acceptaria si s'etiquetés en les dues llengües, sempre? Com ho acceptaria la resta d'Espanya? És possible que s'acceptés bé, és possible. El que passa, hi ha molts productes que estan etiquetats així i no passa res. El que passa que els mateixos fabricants tenen una certa por i per prudència s'estimen més no fer-ho. O sigui, si està en castellà i en portuguès no passa res. Si està en castellà i en anglès no passa res. Però si està en castellà i català, això genera algun conflicte en alguns llocs. I segons els moments. No té massa sentit, però a vegades és així. No amb tothom, però hi ha col·lectius que no els agraden. Però això, per què? No ho entenc. Bueno, perquè són raons històriques que han creat uns certs recels, que han creat una sèrie d'ànima, aversió cap a uns idiomes, i per tant aquests estigmes pesen i de vegades les empreses hi són per guanyar diners i tenen com a nord i com a prudència no molestar ningú. I com que els catalans no ens molestem, no ens hem molestat mai perquè ens han etiquetat en castellà i ja ho tenim assumit, doncs acaben fent-ho en castellà i s'ha acabat. Se m'acaba el dia a Girona. Curiosament, avui he començat aprenent que a Catalunya hi ha 3 llengües oficials. També he descobert que, malgrat que hi ha una llei que obliga a etiquetar en català, és qüestió de bones voluntats. Doncs, per voluntat, la meva. I demà serà un altre dia. Segon dia de viatge. Deixo la bonica Girona i aprofitaré que sóc al nord de Catalunya per travessar la frontera. Durant aquests 3 anys que he estudiat català, sempre m'han dit que a l'altre costat dels Pirineus hi ha un tros de Catalunya que, tot i pertany a l'administració francesa, la gent parla en català. Aquesta part de Catalunya va quedar en mans franceses per causa del Tractat dels Pirineus, l'any 1659. Ara, l'única llengua oficial és la francesa.
Pel que és brinat, fins als anys 50 del segle XX, el català era la llengua habitual del carrer en aquesta part de Catalunya. Segons una enquesta de la Generalitat, a la Catalunya del Nord, un 6% de la població té el català com a primera llengua. Un 4% el té com a llengua habitual. Un 37% afirma saber-lo parlar i un 65% afirma entendre. Els noms dels carrers són en francès i en català, i per tot arreu hi trobo signes d'identitat catalana. Fins i tot caganès, però, la veritat, pel carrer no he sentit que ningú parli català, o rossellonès, com aquí alguns en diuen. Potser quan em veuen canvien de llengua perquè no els entengui. Provaré una altra estratègia. Podria fer una pregunta? Parlen una mica de català, pot ser? On comprend un peu, mais très très Una peu. mica? Potser sap dir què és això? Oui. La paraula per dir això en català? La maison, oui. En català? Non. Alguna cosa, pot ser... La casa, no? La casa, c'est l'espagnol, peut-être. La casa, la casa. La casa, oui. No parleu català? No, ni una cosa, això, com es diu en català? Com on dit ça au català? Vostè em pot dir què és això? La casa, la porta, La porta, sí. la finestra, Sí, la finestra. Exacte. hi ha coses que s'hi passen, Això? o un gall, no? Sí, Se diu un gall i un una gall. gallina, no? Se diu un gall o una gallina. Vostè parla català? Rossellonès, pot ser? Non, je ne sais pas parler catalan. Molt Je bé. le lis. Je le lis. Je le comprends. Et je ne le parle pas. Com va bé. Molt bé. I, sap, però sap que dir, per exemple, què és això? No, res. C'est trop tard pour moi. No passa res. Adéu. Algunes paraules i frases fetes. Tot això és el català que parlen a Perpinyà? No pot ser. He de trobar algú amb qui poder parlar. Hola, bona tarda! Soc una noia alemanya i busco algú que pugui parlar català amb mi, sisplau. Algú que parli català, que s'acosti, sisplau. Que no hi ha ningú que parli català aquí. El català és mort, aquí? Que no hi ha ningú que parli català? Que s'acosti, sisplau, que no passa res. És que no soc d'aquí, vull practicar el català. Hi ha algú que pugui parlar en català amb mi, sisplau. No hi ha catalanoparlants per aquí. És que em van dir que a Perpinyà també es parlava el català, no només el francès. És veritat o no? Tu parles català? Je suis catalane, mais je ne sais pas le parler. Moi, je parle catalan. Tu m'entens en català? No. Vostès sí que m'entenen en català. Bon dia, sí. Pero ¿qué Sí. pasa? ¿Que te has mandado a cagar patria? No, que estic buscant gent... Jo sóc alemanya. Habla català. He vingut aquí a buscar, a veure si hi ha gent que parla català. Te has mandado a hacer patria, aquí nadie habla catalán. Sí. Yo hablame castellano. És que no... Em sap greu, no els entenc en castellà. Aquí hay más gente que habla castellano que catalán. Aquí parlen català? Sí, pero es un catalán que no... Bé, moltes gràcies. Aniré buscant. Finalment, només he aconseguit parlar en català amb un parell de perpinyanesos. Però m'han dit qui em podrà ajudar. Estic aquí a Ràdio Arrels, oi? Exacte. Bueno, venia a saber una mica, què feu aquí. Doncs mira, una ràdio associativa de l'associació Arrels, que també té una escola, i des de l'any 81 vam començar fent emissions en català, a l'inici de manera clandestina, en cases particulars. Després la cosa s'ha anat fent gran fins a tenir un estudi com el que tenim avui. Mira que m'ha costat arribar aquí, perquè anava preguntant a la gent en català i no em sabien dir
per on anar, no? Molta gent parla el català, tot i que a l'inici diuen que no, però és que tenen aquest complex de parlar el rossellonès i no pas el veritable català que senten per les teles o ràdios del Principat. Hi ha gent que els fa vergonya parlar català perquè no tenen l'accent de la Catalunya del Sud. Aquí a Radio Arrels ens ho trobem cada dia, gent que vols entrevistar i diu no, però jo no parlo el veritable català. O t'expliquen que no parlen català, però t'ho expliquen en català. Tu com veus la situació del català aquí a Perpinyà, per exemple? Bé, aquí a Catalunya Nord la llengua té menys protecció, és menys cuidada que en altres llocs i per això s'ha de vigilar molt i molta feina es fa a nivell associatiu. Per exemple, doncs Radio Arrels ve d'una associació i moltes iniciatives venen del món associatiu i és així que s'ha de treballar. En Rafael de Radio Arrels també m'explica que després de l'arribada del tren d'alta velocitat des de Barcelona, els comerços de Perpinyà i les administracions sembla que utilitzen una mica més el català i que les empreses d'aquí també miren més cap al sud. Però jo venia a cercar respostes i ara em diuen si ells em poden fer una entrevista per explicar el meu viatge. Alina Moser, bon dia. Bon dia. Mama, ich bin im Radio. Sí, jo vaig, examinant, preguntant com és això del català aquí i allà, no? Tots els llocs i aquí a Perpinyà especialment. La gent de Radio Arrels, a més de ser molt amables, m'han explicat on puc trobar a Perpinyà més gent que parla català. He d'anar al barri de Sant Jaume, al barri gitano. De la manera que va tornar, jo soy equipo de una cosa, aquestes coses que una vez, jo soy equipo de una cosa, aquestes coses que una vez. És el català que parlem el millor nosaltres. D'acord. Perquè jo soc anat a Catalunya, soc anat a Barcelona i és un altre català, no és el mateix. Sí. I és un català, el nostre, més clar que el vostre. Aquest català d'on ve? Vosaltres sempre heu parlat català? Sempre parlat català, això és dels vells. Sí. És pas només de nosaltres. Veieu de 200 anys endarrere. Ah, sí? Tant temps fa? Sí. Els meus nens parlen català i els meus petits fills també parlen català. Molt bé. I el mateix català parlen. Sí, el mateix català d'abans. I això irà seguint, no sé quants anys pot anar seguint. Com m'han dit a Radio Arrels, he insistit molt amb la gent i per fi he trobat amb qui parla català a Perpinyà. Ja tenien raó els llibres que vaig estudiar, però no recordo que esmentessin res dels gitanos. O potser anaven molt avançats i ja sabien que el TGV seria un impuls pel català. Qui ho sap? Die Zeit wird es zeigen. No m'imaginava que per seguir la pista del català hauria de fer tants revolts. He decidit marxar de Catalunya del Nord per visitar un país on el català és l'única llengua oficial, Andorra. Segurament que aquí no tindré cap problema per practicar la llengua catalana. M'impressiona pensar que només 80.000 persones, igual que un sol barri de Frankfurt, tinguin un país per a ells sols. De fet, molts alemanys coneixen Andorra, però ben pocs saben que aquí s'hi parla el català. Com deu ser viure en un país on tothom parli català? Perquè si per llei és l'única llengua oficial, és l'única que serveix, oi? Veig que tots els rètols són en català, però en canvi pel carrer em sembla sentir molts més idiomes, i no són el català. Castellà pot ser? Aranès? Portuguès? Rus? Aprofitaré per fer algunes compres i investigar-ho. Per cert, perquè no em mirin malament, faré servir una càmera molt petita que m'ha deixat un amic.
Hola. Jo m'agradaria comprar una càmera, potser, mirar una mica que teniu per aquí. I quina és la diferència d'aquestes? Es la misma. Com? 2,99 o 310. Perdoni, El és que no... precio, 299 o 310 euros. És que no entenc el castellà, soc alemanya, perdoni. És que no només parlo català. Sap parlar una mica de català? No, pero te explico que es así. Sí, però no... 299, aquesta. Ah, 299, val. Esta es Nikon, garantía 5 años, objectiu 18-55 y foto. Fotos. Garantía 5 años y aquí garantía 3 años. Hola. Busco una càmera reflex, si pot ser. I no en sé gaire cosa, no sé si... Creo que es la Nielsen que te Super 335. ¿Qué modelo buscabais? ¿Alguna marca? Tu saps parlar una mica de català perquè l'entenc. Soc o alemany, pot ser. Sí. El prospecte el tinc en català, el teniu en català? No, en español. En castellà? No existen en catalán. Ni una marca ni otra. No? No. Que fort, no? En castellà... Perquè és que, saps què passa? Que no soc d'aquí tampoc, soc alemanya. Sí. No parlo castellà i no... Pero en alemán sí que tienes. En alemany sí. Surt? Ah, perfecte. Això és perfecte. A veure si ho entenc. A Andorra, on el català és l'únic idioma oficial, molts botiguers se m'han dirigit primer en castellà. Per què no en català? A més, crec que alguns d'ells no tenien ni el català ni el castellà com a primera llengua. Com sempre, hauré d'agafar la paella pel mànec i anar a parlar amb algú d'aquí que m'ho expliqui. Es parla molt el català o més el castellà? Aquí el que sí que hem detectat, fruit del darrer estudi que vam dur a terme, és que, per exemple, en el petit comerç, amb el pas dels anys, havien millorat moltíssim l'ús del català i l'atenció del català en els petits comerços. Contràriament, el que sí que vam descobrir, l'últim estudi que vam dur a terme, que va ser l'any 2009, és que en els grans magatzems l'ús del català, l'atenció en català havia disminuït considerablement respecte d'altres estudis que s'havien dut a terme en anys anteriors. Tu tens el dret de ser atès en català, obligatòriament. El que passa que això, tenir el dret, no vol dir que hi hagi una garantia de que quan vas en un comerç, per exemple, en aquell moment que t'atén aquella persona, tinguis, és a dir, aquella persona en concret, i puguis mantenir una conversa. Això, segons en quins sectors et pots trobar en aquestes situacions, però evidentment tu tens el dret de dir, perdoni, jo vull que m'atengui algun català, i això totes les empreses tenen aquesta obligació. Llavors, ja és responsabilitat de l'empresari de buscar algun treballador que et pugui atendre amb la teva llengua oficial, perquè hi tens tot el dret. Hem de tenir molt present, per exemple, que el castellà és una llengua que en l'àmbit familiar, en el cas del nostre estat, està per damunt pel que fa a l'ús de la llengua oficial, del català. És a dir, a les llars es parla més el castellà per una qüestió d'orígens de la gent que viu aquí. En Joan em parla de l'indicador lingüístic, que serveix per conèixer les llengües que parlen els ciutadans. I resulta que el del català a Andorra és un 2,9 sobre 5, una mica més de la meitat. També m'explica que a Andorra tenen 3 sistemes educatius: l'andorrà, que actualment és el que té més alumnes, l'espanyol i el francès. I em diu que gràcies a Andorra el català és oficial a alguns organismes internacionals, com les Nacions Unides. Pel que he esbrinat, al Principat d'Andorra la Llei d'Ordenació de l'Ús de la Llengua Oficial del 2000 estableix l'obligatorietat de l'etiquetatge en català, però el govern d'Andorra va arribar a un acord amb els fabricants andorrans de tabac per eximir-los de complir la llei. El tabac és un dels pocs productes que es fabriquen a Andorra i, per tant, un dels pocs sectors que podien haver acomplert aquesta llei. Avui torno a Catalunya, que a diferència d'Andorra no té un estat propi. Però abans faré una mica de volta i m'arribaré a la Franja de Ponent, unes comarques que pertanyen a l'Aragó. Allà també s'hi parla català, malgrat que en aquella zona no és llengua oficial.
A veure, això no fa pinta de ser Fraga. Soc a Guissona, i això ja és Catalunya, oi? Amb aquesta boira no hi ha qui s'orienti, com tampoc m'oriento amb unes dades que he llegit d'una altra enquesta de la Generalitat, que diuen que la majoria dels catalans es passen al castellà quan parlen amb castellanoparlants. Gairebé tots parlen en castellà amb les amistats estrangeres, com també parlen en castellà amb les amistats de la resta de l'estat espanyol. Tot i això, la majoria de gent de Catalunya entén el català. Per tant, per què canvien tant de llengua? En quina llengua els parla els nouvinguts, normalment? S'adreça En castellà. en castellà. Sí. I això perquè generalment no creu que parlen català o... No, perquè encara no l'entenen. Per saber si és més el castellà o el català que... Més que res l'espanyol, amb ells, o si no, no t'entenen, sí. Jo el primer que faig és preguntar si entén el català, perquè ens és més fàcil. I si em diuen que sí, doncs parlo en català, i si no, hem de canviar. Bueno, es que yo parlo desde toda la vida castellano. Ah, i és més la teva llengua materna, per això, dius. I si no fos així, tu que... Jo català. Tu el català, Sí. i t'hi adreces en català. Sí, a més si no m'entenen en castellà, clar, però i si no, pues nada. Si veig que ja porta una mica de temps, li acostumo a parlar en català perquè suposo que ja s'ha relacionat amb algú. Però si veig que està una mica peix, llavors normalment allà als seus països ja els hi entren que aquí parlem en espanyol, en castellà. D'acord, merci, ja De està. res. Així que si faig cara d'estrangera, em costarà una mica més practicar el català. A vegades no entenc gaire aquests catalans, però ara sí que sóc encaminada cap a Fraga, i almenys ha escampat la boira. A la Franja, pràcticament tothom entén el català, i gairebé 9 de cada 10 persones el parlen. No entenc que a Fraga, igual que a Perpinyà, hi pugui haver territoris on una llengua com la catalana no sigui oficial encara. A veure si algú del carrer m'explica tot aquest embolic. La situació del fragatí la compliquem a vegades les persones, no? Però la gent fragatina, molt fragatina, Sí, i es parla encara molt... Sí. Sí? Sí que es parla, home, hi ha molta gent que no hi ve fraga, però jo veig que sí que es parla i tant. I ho lleven en ganes. He sentit que a l'escola no s'ensenya gaire o no... Sí, el net està fent català. Sí? Però en general l'escola és en castellà. Claro. La resta és en castellà. Estem a Aragó. Sí. Com debe ser. No, és que no entenc el castellà, però... Pues ho siento, lo tens que aprendre. Com que... I més si vas a entrevistar persones. Això és un fallo molt gran. És que el dialecte nostre, el dialecte de Fraga, i no n'hi ha d'altre. Nosaltres, jo em sentisc com molt aragonès 100%, però parlo fragatí. El fragatí és nostre i el català és un altre idioma, com el valencià. Tenim un estil al valencià, els fragatins, al parlar. Tu creus que hi ha molts joves que l'aprenen encara, o menys o més que abans? Menys. I utilitzem paraules en català i utilitzem paraules en castellà que no són fragatís. Les més famoses que sempre li fa molta gràcia als catalans o així són la segallosa, que boira i niebla en castellano, lo mullarero, melocotón i préssec, i ja està. Bueno, ploure, aigua, bueno, llet, leche, i ja està. Molt bé. Quin caos! Com pot ser que tota aquesta gent que he entès perfectament em diguin que no parlen català? Potser ara jo també sé parlar una llengua més que desconeixia. Qui sap si ho podré afegir al currículum? De totes maneres, i com que no sabia què em trobaria a Fraga, he quedat amb una persona que em pot respondre els meus dubtes. És membre de l'Institut d'Estudis del Baix Cinca, un grup que promou el patrimoni cultural d'aquest territori. Per què diuen que el fragatí i el català no són el mateix?
pot ser que no hi hagi la humilitat que se té quan un estudia. La ignorància és molt atrevida. Això, una gent. N'hi ha altres que saben i com que són anticatalans, doncs, bueno, què busquen? Pues, l'enfrontament i d'això. I per últim, n'hi ha altres que bueno, pues, ho creus, si escolten el que els diuen, pues, bueno, pues ja està. Però després parles en ells i diuen, bueno, és que l'andalús i no sé què. Vull dir que lo important és el que diguen la ciència, i la ciència no n'hi ha dubtes. Tu m'entens, veritat? Clar. Pues jo també t'entenc. Vull dir que això vol dir que te llevem els mateixos registres, naturalment, que hi hagi una petita variació, doncs és normal. Com veu vostè l'estat actual de la llengua catalana aquí a Fraga? Veig que la gent està un poc confosa perquè és quan potser hi ha un sector que més ho usa, però no s'arriba a transmetre als petits, no? Als petits. Crec que és el pitjor problema que podem arribar. No ni el tema educatiu, sinó l'ús social. I l'ús social està fallant una mica. Fins una altra. Vinga. Vinga, adéu. Entre Guissona i la visita a Fraga m'ha passat el dia volant. Ara sí, és el moment de tornar a Catalunya per continuar amb el meu viatge. La meva pròxima parada és Lleida. Fa 4 dies que vaig amunt i avall i crec que em mereixo passar una estona de relax. Tinc una idea. Aniré al cinema a gaudir d'un bon film i a recuperar forces pels dies que em queden per endavant. A veure, quins films fan? Hola. Volia saber si teniu... quines pel·lícules teniu en català, de moment? Sembla que no n'hi ha cap en aquesta programació de partir d'avui. No. Com no n'hi ha aquí, allò picat, no hi ha res. Aquí tot ho tenim en castellà. A vegades en fem alguna, però ara no ve dos i el picat tampoc. I les pel·lícules en castellà no estan subtitulades ni res? No, estan doblades. Que no n'hi ha de pel·lícules en català per Lleida, perquè és que vaig al cinema i no... Algunas, a veces que sí que han sido catalán, pero ahora no. Com? Ahora tenemos ninguna en catalán. No t'entenc bé, però suposo que no n'hi ha. I com és això, que hi ha tan poques pel·lícules en català? A vegades n'hi fem, a vegades no, depèn. Ara ja fa temps que no n'hi fem aquí en català. I després són molt poques les que deixen doblades. Però aquí es parla molt el català, oi? Els dijous segur que no. A partir del divendres ja no t'ho sé dir. I això com pot ser? Pues aquesta setmana no en tenim cap. Sempre és així? No, és que m'interessa perquè soc de fora, soc d'Alemanya. Jo he après el català i tot, però el castellà el porto molt malament. D'acord. Sempre, a vegades sí que n'hi ha. Vull dir, no totes les setmanes n'hi ha d'haver. D'acord. I no n'hi ha de subtitulats en castellà que portin subtítols catalans? No, és en anglès subtitulat en castellà. Ah, bé. Aquí fan 19 films i cap en català. No m'ho puc creure. Pel que he vist, la llei del cinema del 2010 estableix que el 50% dels films exhibits a Catalunya han de ser doblats o subtitulats al català, però actualment ho són menys d'un 3%. Un claupleix. Hauré de quedar-me a la furgo. Bona nit. Reconec que m'he llevat una mica nerviosa. Avui coneixeré la que ha estat la meva gran mestra durant aquests 3 anys que ha après el català des de Frankfurt. La seguia per internet i m'agradava molt, i ara que sóc voltant per Catalunya, la vull conèixer personalment. TV3. Sé que Televisió de Catalunya és la televisió pública catalana i des de fa 30 anys ha tingut un paper molt important en la normalització del català. Pel que m'han explicat,
Si no existís TV3, segurament el coneixement del català seria molt diferent. Però ja que aquests dies he parlat amb gent que tenen un català diferent, vull saber com s'ho fan a TV3, enmig de tot aquest embolic. Bon dia. Hola. Què tal? Bon dia. Molt bé, soc la Lina. Jo l'Eugeni Sallent, el director de TV3. Molt bé, benvinguda. Puc fer algunes preguntes? Sí, si et sembla anem cap allà. D'acord, merci. Seria bo fer sortir més variacions dialectals a TV3? Sí, a veure, jo crec que no hi ha una instrucció en aquest sentit, per tant nosaltres som molt respectuosos en totes les variacions dialectals, sigui diguem-ne el que es parla a la Catalunya Nord o les Illes o el País Valencià. I per tant, normalment quan tenim corresponsals i quan tenim col·laboradors en aquestes àrees que participen en programes o en informacions, lògicament parlen el seu català, diguem-ne, la seva llengua i per tant la varietat dialectal que toca. En aquest sentit, però, és cert que la influència de Barcelona i el fet que els estudis centrals estiguin aquí, l'àrea d'informatius i d'esports estigui aquí, domini clarament, diguem-ne, el català central, diguem-ne, o de influència més de l'àmbit de Barcelona. Tinc un problema, i és que no parlo castellà. Com és que no es subtitula o no es dobla el castellà a TV3? Doncs perquè no s'ha detectat com una necessitat, i potser el teu cas és una mica especial, perquè en realitat tots els catalanoparlants, diguem-ne, entenem el castellà, i els castellanoparlants que viuen a Catalunya, gairebé tots entenen el català, però com que en qualsevol cas, diguem-ne, mantenim la versió original, aquest no és un problema i no ha estat mai un problema. Com és que passen anuncis en castellà també a TV3? Si podria, teòricament, escollir que només fossin en català. Nosaltres, en aquest sentit, malgrat recomanem als anunciants que doblin i que facin la producció dels anuncis en català, no som, diguem, no posem cap trava d'entrada, cap barrera d'entrada al fet que puguin entrar directament en castellà. I per tant acaba sent l'anunciant el que ho decideix, perquè és l'anunciant que a través del nostre mitjà es dirigeix en els seus futurs o possibles clients. I per tant, en aquest sentit, hi ha campanyes que venen en castellà i n'hi ha que venen en català. Més o menys estem parlant entre un 8 i un 9% dels anuncis que emetem estan en castellà. Per cert, a Alemanya, a la televisió alemanya, es parla un alemany molt correcte, gairebé sempre, fins i tot a les sèries de ficció. I jo m'he fixat que, a vegades, no sempre, a TV3, a les sèries de TV3, es fan servir castellanismes, coses no molt correctes, molt català estàndard. Com pot passar això i per què passa? Però no hauria de passar, no hauria de passar perquè la llengua, diguem-ne, l'hem de mimar. I una altra cosa és parlar una versió molt acadèmica i molt correcta del català i l'altra és apropar-se a un català, diguem-ne, que més popular però igualment correcte. Llavors jo penso que nosaltres hem de saber trobar aquest equilibri, especialment en temes de ficció i de sèries que el que pretenen és acostar-se més a la realitat de la gent i segurament en altres aspectes, com pot ser la part més informativa, més editorial de la casa, en aquí intentar ser molt escrupulosos i molt pulcres amb la versió, diguem-ne, formal i oficial, podríem dir. Però la idea és que sempre, sigui el que sigui, fem ficció, fem entreteniment, fem informació, parlem un català correcte. Doncs moltes gràcies. A tu. Que vagi molt bé. TV3, la meva, i sempre serà la meva. Pel que estic veient, a Catalunya s'hi parla català, però no hi ha medicaments en aquesta llengua, les botigues venen aliments que només utilitzen el castellà i no hi ha cap film que jo pugui entendre. I ara, el director de TV3 em diu que aquí tothom utilitza per igual el català i el castellà. Em pararé aquí a investigar una mica més. ¿Usted parla catalá? Yo hablo un poco el catalán, porque yo desde pequeño me enseñaron castellano y catalán también un poco,
pero el catalán, al haber venido mis padres de fuera, al estar yo aquí, pues solamente lo entendía un poco. Como ahora lo entiendo, pero no sé hablarlo. Me gustaría hablarlo, lo entiendo, pero no lo hablo. Normalment parlo castellà, amb tota la família, a la meva germana, a casa de la meva germana, per exemple, el seu marit és pagès i parla molt el català, sempre parla català i allà parlem català sempre. A casa normalment parlen el castellà i bueno, abans a la meva escola només donava el castellà, la meva època, clar. Vostè parla català també? No. Quant de temps fa que viu aquí? Llevo ya aquí 40 años. Ah, sí, i no ha necessitat mai el català? No, no lo necesito, no. Lo entendemos, pero ¿sabes qué pasa? Que nos da vergüenza, porque como no sé hablarlo todo, balrujearlo me sabe mal. Me da vergüenza hablarlo, porque sí te diría unas palabras en catalán, pero no todas. Entonces... Llevamos 40 años. Llevamos aquí toda la vida, mis hijos son catalanes. Estuve en Alemania 6 meses y en 6 meses sabía más que en Cataluña en 43 años. Quiere decir que allí estaba más necesitado aprender el alemán que aquí el catalán, porque aquí me rodeaba de gente que parlaven igual que jo. I tu creus que és necessari parlar català per viure aquí? Home, jo crec que sí. Sí, no sé, és una llengua simpàtica, és molt agradable, no? I va bé aprendre diverses llengües. Però no ha necessitat mai el català en el día a día aquí? No, porque tengo mis hijos que lo parlan. Entonces cuando vienen cosas en catalán, pues ya me voy con ellos. La veritat és que algunes coses que m'han dit no les he acabat d'entendre, perquè em parlaven en castellà. Però el que sí que he comprès que no tota la gent que viu a Catalunya parla català. A veure si m'hauria servit més aprendre castellà abans de venir a Catalunya. Però és clar, la clau deu ser en l'educació. La gent deu parlar l'idioma que han après des de petits. Per això vull anar a visitar un institut a Barcelona. Un amic meu m'ha dit que ell havia estudiat en un institut de 9 barris, un barri de classe treballadora, i on hi viu molta gent que ha vingut de fora de Catalunya. Totes les escoles de Catalunya tenen l'ensenyament vehicular en català? Sí, clar. Hi ha escoles que no estan obligades a tenir-lo en català? No, en principi hi ha totes les escoles, públiques i privades, compleixen la llei del Parlament de Catalunya i pràcticament totes estableixen el català com a llengua vehicular. D'acord. Hi haurà alguna excepció, com l'Institut Francès o l'Institut Alemany, però en principi totes les escoles, tots els instituts, els centres educatius haurien de complir amb la llei. La majoria de les classes són en català, però els alumnes al pati quina llengua parlen? Els alumnes parlen en castellà. Sí. Sí, fins i tot els que venen de més lluny, que el castellà és la seva llengua, hi ha un aprenentatge espontani al pati del castellà, perquè és la llengua que té més força aquí entre els alumnes, de manera que l'escola fa una mica també de contrapès, perquè si deixéssim portar el corrent, aquests alumnes només, fins i tot els que parlen urdú o els que parlen armeni, només parlarien castellà al final. Llavors es tracta, en aquest districte, no dic jo que en un altre districte sigui diferent, aquí al costat pot ser molt diferent, a 150 metres, però aquí llavors només parlarien castellà. Llavors el català a l'escola té un valor de contrapès d'això, perquè al final acabin parlant les dues llengües. Per normalitzar una llengua com la catalana, amb l'escola n'hi ha prou? L'escola ocupa un paper molt important perquè s'ha d'aprendre. Una llengua perquè es parli s'ha d'aprendre i ha d'estar garantida en certs llocs, i per això Catalunya es va optar fa 30 anys per dir això, perquè la gent parli el català l'ha d'aprendre, que la diferència potser amb altres generacions antigues passades és que no l'havien après, i llavors nosaltres el que fem és oferir la seguretat aquesta, que els nanos aprenguin les dues llengües en igualtat de condicions. En Jordi i la Sònia també m'expliquen que el model català d'immersió lingüística a l'escola és un èxit i ha estat avalat per la Comunitat Europea i té prestigi internacional. Però diuen que la seva continuïtat depèn dels polítics.
No és un perill deixar certes coses en mans dels polítics? És curiós això de parlar d'immersió lingüística. A les escoles de Frankfurt o de Madrid també fan immersió o simplement ensenyen la llengua pròpia del territori? He llegit que d'això se'n diu sistema de conjunció lingüística, que és el que s'aplica a Catalunya i també als estats sobirans. Potser això és el que molesta a alguns. Ets el Matthew, no? Sí. Pots seure un moment, potser? Sí, sí. Sí? Tu creus que es pot viure a Catalunya sense saber castellà? Diguem-ho així, jo he fet servir el castellà aquí des de fa 28 anys, però amb tothom. I les úniques vegades que no l'he fet servir expressament ha estat quan estava intentant aconseguir el meu carnet d'identitat, perquè allà dins, diguem, et miren de mala manera si parles en català, i alguna vegada que vaig haver de tractar la Policia Nacional. I llavors també vaig traduir, vaig fer l'esforç de parlar en castellà. Però això, clar, no he tingut cap mena de problema, menys amb un taxista de Tarragona que estava tocat de l'ala. Vull dir que era dir-li unionista hauria estat suau, vull dir, era una mena era l'extrema dreta, per dir-ho així, de Mussolini, aquest home. Vull dir que no volia sentir parlar català al seu taxi. Però això, clar, no he tingut cap mena de problema. Tu, quan vas entrar a una botiga, per exemple, o demanar alguna cosa en català i et contestaven en castellà, no vas pensar, són bojos aquests catalans? Pensava que són molt estranys, saps? Que tenen una situació aquí que no és gens normal. Quina sorpresa! En Matthew Tree. M'ha agradat trobar una persona que, com jo, va venir a Catalunya parlant només català i sense saber gens de castellà. M'explica que quan ell va arribar, molta gent creia que el català era un idioma mort. D'això ja en fa 30 anys. Jo ara no sabria dir si és gaire viu o no. Se m'acaba la visita a Barcelona, però abans de marxar de la capital catalana encara em queda un tema pendent. La meva educació a Alemanya m'ha ensenyat que sempre he d'estar preparada per afrontar qualsevol situació. M'interessaria saber, si jo tingués un judici aquí, en quina llengua es podria fer? Podria demanar que es faci en català? Es podries demanar, és a dir, segons les nostres lleis, està reconegut la possibilitat de l'opció lingüística, de manera que un ciutadà de Catalunya pot triar parlar en castellà, o demandar en castellà o en català. Jo, sent alemanya, podria demanar això també? Vull dir, perquè com que no sóc exactament ciutadana catalana... Bé, el tema és que si tu ets alemanya, tindràs més fàcil poder parlar alemany amb un judici que català. Per què? Perquè si bé sobre la llei, sobre els papers, tot el dret lingüístic està reconegut, alhora, per exemple, aquí on estem a la Ciutat de la Justícia, quasi el 90% tot es fa en castellà. A l'escrit, quasi segur. Fixem-nos que només hi ha un 13% de sentències que surten en català i només un 3-5%, segons els anys, d'escrits que els advocats presenten en català. Però si jo puc, en general, és així que jo puc triar la llengua en què es celebri el judici, com és que les xifres són tan altes dels judicis en castellà? Bé, aquí el tenim és que la majoria de jutges, fiscals, secretaris judicials, molts venen de fora. Són gent que venen per plaça, perquè clar, el tema és que tota la judicatura, tot aquest tipus d'oposicions es fan centralitzades. De manera que quan tu fas un examen per exercir qualsevol part d'Espanya. Per tant, tu pots acabar sent jutge a Galícia, a Catalunya, al País Basc. Llavors, què passa? Que la llengua no és un requisit. Tu fas l'examen en castellà. Llavors, què passa? Que et destinen a Catalunya. Clar, quan arribes aquí, què passa? Que l'Estatut d'Autonomia diu que una llei, l'Estatut del 2006 diu, una llei dirà quin nivell de català i de coneixement de dret català han de tenir els jutges d'aquí. Aquesta llei no s'ha fet mai. És a dir, llavors queden a l'aire. Però per l'altre costat, aquests senyors jutges, fiscals, secretaris judicials, tenen que garantir el dret lingüístic dels catalans i dels castellans. Llavors aquí xoca. És a dir, tenen que garantir un dret, però no hi ha una llei que els digui quin nivell han de tenir. Llavors què passa? Que quan arriba aquí, la gent per por
per allò, per el temor reverencial que es deia en castellà, de que com el jutge m'està parlant castellà, saps que millor que ho faci en castellà per si un cas. Però aquesta por és justificada, o sigui que la sentència pot ser influenciada per la llengua que tria. En principi, la sentència, nosaltres estem convençuts de que el jutge després fa justícia sobre les proves, no per com has parlat. Què passa? Que el que és molt important és que no és el mateix que tu parlis sempre català i puguis expressar-te en català que fer-ho en castellà, perquè hi ha gent que tradueix. O sigui que millor que m'aprengui algunes paraules bàsiques en castellà per si he de parlar davant d'un jutge. Com es deu dir? Tot és culpa del meu majordom. Avui és el meu últim dia de viatge. Durant 2 setmanes he viatjat per diferents llocs on es parla català. Vaig començar a Girona i he passat per Catalunya del Nord, Andorra, la Franja de Ponent, Lleida i Barcelona. Per tant, em toca acabar aquesta aventura a Tarragona. Fa dies que penso en la idea de quedar-me més temps en aquest país. Podria ser interessant apuntar-me a alguna carrera universitària o algun postgrau. Per això, el primer que vull fer a Tarragona és anar a la universitat a demanar informació. M'he d'assegurar que les classes les podré seguir en català. El que m'agradaria saber és com és l'ús del català aquí a les aules de la uni. Doncs mira, penso que és bastant normal, per començar. Ja fa temps que nosaltres tenim posat en marxa el que seria tota una política lingüística relacionada amb el tema del català, no només i exclusivament amb el català, perquè avui en dia les universitats que es volen ser d'Europa necessàriament han de parlar també altres llengües, però el català sempre ha estat un element prioritari. Llavors, per tant, el que fem és intentar que a través de la nostra infraestructura bàsica garantim el dret dels estudiants a que rebin les classes en català. Hi ha una quota o simplement qui decideix en quina llengua es fa la classe? Qui decideix és el professorat, perquè qui imparteix és el professor a la classe. El que sí que és cert és que han posat en marxa un concepte que jo penso que té força sentit, que es diu seguretat lingüística, que vol dir que cadascú ha de poder garantir els seus drets d'expressar-se a la llengua que li és més còmoda. El professor, en la llengua que vol impartir l'assignatura, sempre hi ha unes lògiques normals, no? Si un fa una classe d'anglès, necessàriament ha d'impartir la classe en anglès, perquè no tindria massa sentit. Però hi ha moltes altres assignatures que aquesta lògica no funciona, sinó que depèn del professor que vol impartir aquesta assignatura. Però el que sí que hem de poder garantir és que l'estudiant sàpiga per endavant en quina llengua s'impartirà i que aquesta llengua no canviarà mentrestant es desenvolupa la classe, sinó que aquesta serà la llengua d'impartició. Per això el que tenim és que quan nosaltres posem en marxa les assignatures pel curs corresponent, figura de manera específica la llengua d'impartició. Quin és l'ús, més o menys, del català? Home, majoritari. Jo diria que estem al voltant del 70% com a mínim d'assignatures que s'imparteixen en català. També hi ha diferència, cal dir-ho, entre el que és el primer nivell d'ensenyament universitari, el grau, del que és el segon nivell, màster i doctorat. Aquí hi ha una incidència més gran de la universitat per la internacionalització i, per tant, hi ha també, si voleu, una empenta més decidida perquè la llengua de docència sigui en més ocasions l'anglès. L'anglès, però no el castellà. No necessàriament, però allí està més repartit. M'ha quedat clar que són els professors els que decideixen en quina llengua fan les classes i que un cop ha començat el curs ja no la canvien. Però ho vull comprovar de primera mà. Perdó, és que soc d'Alemanya, vinc d'Alemanya i no entenc bé el castellà. Aquesta classe no la feu en català? No, estic donant la classe en castellà i la asignatura la part de comunicació alemana, sí, per alemany. La professora en català, la dono en castellà. D'acord. No precisamente esta, pero sí que os pondré varias películas, algunas películas. Perdona, no soc d'aquí i no parlo castellà. No es pot fer en català la classe? No me entiendes.
Es que he après el català, però el castellà no. No, o potser hi ha una altra classe de psicologia. És que no hi ha un altre professor. D'acord. Bé, parlaré, aniré a mirar. Potser faré una altra classe, no? Quan ho puguis, jo, si vols, el que faré serà anar canviant. El que vaig a fer, quan hagi de fer les llargues, em canviaré sense voler a l'altra llengua. Clar. No passa res. Gràcies. No vull que marxi. No passa res. Les classes en castellà no passen al català. I a la inversa. Aquesta vegada parlaré castellà, amb 4 paraules que acabo d'aprendre. I també us faré l'acte de presentació del que seria la primera activitat pràctica d'aquesta Perdón. ¿Puedes hacer la clase en castellano? Porque no... Bueno, esto es una cuestión también que debería hablar. El grupo de castellano es el grupo de la tarde. Por la mañana daré las clases en catalán y por la tarde en castellano. Perfecto. ¿Vale? Gracias. ¿Sabes los horarios de la tarde? No. Son de 5 a 7 de la tarde. Vale. Perfecto, gracias. M'ha quedat clar que abans de matricular-me a qualsevol assignatura hauré de mirar bé en quin idioma s'imparteix. M'he trobat en professors que tant es podien expressar en català com en castellà, però jo em pregunto, hi ha professors que no sàpiguen català? Si és així, com decideixen lliurement en quina llengua imparteixen la classe? I cobren el mateix que els que tenen la capacitat en les dues llengües? I parlant de dues llengües, és curiós que en aquest país, on la majoria d'habitants poden parlar català, hi hagi tants llibres en castellà. La responsable de la llibreria m'ha explicat una mica la situació dels llibres en català, però m'ha indicat qui me'n pot donar més dades. Hola. Jordi Ferrer. Soy yo. ¿Qué tal? Hola. Puc fer 4 preguntes? Sí, i tant. En català i castellà, com és més o menys el percentatge de quants llibres es venen en català i quants en castellà? Mira, aquí a Catalunya les dades que tenim nosaltres és que de cada 4 llibres que es venen a Catalunya se'n ven un en català. Per tant, estem perdent per golejada, a 4-1. Hi ha altres estudis que ens diuen de 5-1, però en qualsevol cas estem amb això, entre 4-1 i 5-1. Per tant, estem perdent per golejada en aquest sentit. Té moltes explicacions aquesta qüestió. Una explicació important és que l'any en català estem editant al voltant d'uns 8.000 llibres a Catalunya. Això és en castellà, la xifra, doncs estem parlant d'entre 50 i 60.000 llibres, i per tant la pressió que exerceix el castellà sobre el català en el punt de venda, doncs això es fa que puguem tenir problemes en algunes ocasions. En altres ocasions és senzillament perquè en català hi ha matèries que no s'editen llibres. Per exemple, serà difícil que trobeu un llibre de mascotes en català o d'informàtica o de jardineria, etc. No vol dir amb això que hauríem de publicar de tot, sinó que això ens crea un desequilibri. Pel que fa als títols que es publiquen al país, aproximadament aquests 8.000 títols que editen en català, seria el nombre de títols normal per un país amb els habitants que té i que tingués un estat propi. Per tant, diríem que els títols que editem, això ja és correcte. Sí, però el que no és tan normal és la competència tan forta que tenim, especialment al punt de venda, sobre una altra llengua que no és una llengua qualsevol, sinó que és una llengua molt important, de les més importants del món. Per escollir la llengua en què un vol llegir hauria de trobar el mateix producte en igualtat de condicions en el punt de venda, i això no passa. O sigui, és cert que les llibreries de comarques i les llibreries independents d'aquest país tracten el llibre en català d'una forma fins i tot prioritària, però hi ha
els supermercats o fins i tot les grans cadenes, doncs allà veurem que hi ha una diferència més gran entre el tractament. I després ja depèn del criteri de cadascú, no? Per exemple, jo personalment un llibre d'un autor que escriu en castellà prefereixo llegir la versió en castellà que no pas la versió traduïda, prefereixo la versió original, no? Però en canvi també, contràriament al que podem dir això, hi ha autors que escriuen en castellà que quan la seva obra es tradueix en català es ven molt. En Jordi Ferrer m'explica que ara hi ha més lectors de llibres en català que mai, però assegura que caldrien engegar polítiques de discriminació positiva per ajudar a fer front a la forta pressió que suposen els llibres en castellà. M'ha agradat una frase que m'ha dit: llegir és l'aliment de la ment, i com el menjar, que ens alimenta el cos, la lectura hauria de ser tractada com un bé de primera necessitat. Això ja s'acaba. Pel que he vist, els catalans sembla que tenen una relació força ambigua amb la seva pròpia llengua. Durant el meu viatge he après que s'ha fet moltíssima feina en els últims anys per fer reviure aquesta llengua oprimida durant molt de temps. Però tot i això, em sembla que no se n'adonen de que gran part de la seva vida quotidiana requereix el coneixement del castellà. Sigui al cinema, a la farmàcia o al jutjat, el missatge que m'han transmès era: aprèn castellà si vols fer vida aquí. Tot i això, considero que saber el català és important, perquè també m'ha servit per comunicar-me en infinitat de situacions i per fer un munt de coses. Al segle XXI, penso que el concepte útil és extensiu a tots els àmbits de la vida, i no només uns quants, com podia ser ara fa 100 anys. Si no és així, hi ha la possibilitat que la llengua perdi registres o no generi cert vocabulari en alguns sectors. Per tant, corre el risc que es percebi com una llengua d'àmbit reduït, poc vàlida i s'acabi perdent. Per això encara em pregunto, són bojos aquests catalans? He vingut per la primera vegada a l'octubre l'any passat. Només una única mirada i ja m'havia enamorat. Bonica, no ets la meva però et parlo una mica. Bonica, no feia molt de temps que et coneixia. Bonica, com una drogoaddicta, seguint una cobdícia profunda. Vull més i més entendre, vull sentir-te, vull aprendre. Bonica, no ets la meva però et parlo una mica. Bonica, no feia molt de temps que et coneixia. Bonica, aquest amor trobat involuntàriament mai m'havia imaginat. La teva força, la teva lluita, la teva història contínuament torturant. Bonica, no ets la meva però et parlo una mica. Bonica, no feia molt de temps que et coneixia. Quina estima aquella llengua, el català. Quina estima el català. Vull parlar-te, vull sentir-te, vull entendre i comprendre, estimar-te, explorar-te. Vull parlar
i honorar una llengua tan singular. Ja no t'oblidaré mai.